amb tu, i jo estic amb ells que estan aquí molt seriosos, molt tocats i posats, són Pere Hernández i Ferran Sala, autors, cantautors, encara que la connotació de la paraula cantautors ens porta a la cançó protesta, però no és el vostre cas, no? Bon dia, què tal, nois? Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Estem molt contents d'estar aquí. I jo més no és la primera ràdio, m'imagino, o sí? Sí, per La nosaltres veritat és que sí. com a Us grup, veia molt estirats i jo dic, em fa l'efecte que aquesta seriositat és perquè no estan molt acostumats al... Doncs me n'alegro molt que sigui la primera entrevista. Abans d'escoltar més la vostra música i de que m'agradaria conèixer-vos una mica, a mi m'han parlat molt bé de vosaltres, molt bé. Teniu una fan, que és la Maite Alemany, teniu una gran fan, eh? Em va dir, Lola, els has de conèixer, són la canya, el Pere i el Ferran són molt joves, són de Badalona. potser s'ha passat una mica, però bueno. No, perquè jo hi he escoltat i he vist el vostre videoclip, Si estic amb tu, i a mi m'ha agradat, el trobo molt fresc, molt, no sé, molt agradable, molt nou, no? Aquella sensació de cosa nova, de ganes de dir, de tenir una altra veu, de posar una altra veu en el panorama artístic Sí. català. Parlem ja sobre la cançó, que és l'últim que hem tret, fa res. Sí. Li volíem donar aquest aire d'estiu una mica, no? Estiu modern. I ens hagués agradat que hagués sortit abans clar. per poder-ho gaudir tot l'estiu, però bueno, Clar. no va ser possible perquè per aconseguir el resultat final doncs, hem hagut de treballar més del que ens pensàvem i l'hem pogut tenir ara, que l'estem podent gaudir aquestes setmanes, i la veritat és que la rebuda Ha sigut molt bona, ha eh? sigut molt bona. He vist sí. opinions boníssimes i no sé, sona molt bé. A veure, us dieu com a grup Cibes. D'on ve aquest Cibes? Si ves, nosaltres els dos ballem sardanes a una mateixa colla de sardanes de Barcelona. La Colla Maig. La Colla Maig. La colla? Maig, com el mes. Sí, i Cibes, és a dir, és un nom, és un terme sardanista que es diu com col·loquialment a les persones com friquis, entre cometes, com sardanistes, però com a És positiu. a dir, gent que escolta sardanes a casa, que les coneix de memòria. O que les balla i tal. Ja. Sí, perquè el tema de les sardanes en els darrers anys sempre va una mica unit a la gent de bastant edat, no? I que vosaltres quines edats teniu, per cert? Jo en tinc 21. Jo 17. Fixa't, és que sou molt, Sí, hi ha molt la creença popular de que les sardanes són una cosa únicament per gent gran, i això I de que animo a s'està acabant tothom. el tema de la sardana i de que, com a molt, escoltar-les però ballar-les Clar. cada cop menys. Doncs jo Ho diuen animo a tothom. alguns integrants de cobles que diuen anem a tocar i la Clar. gent ens mira, ens escolta però no balla. Clar. A les ballades i als aplecs i això, és a dir, és més al poble i ve més com la gent que vol, i llavors és a dir, ve més la gent gran, que és el que la gent veu al seu poble, però diguem-ne, la gent més jove, diguem-ne, fem concursos de sardanes i competim, i cadascú té una colla, tenim assajos... Sí, és una cosa per totes les edats, i animem a tothom que s'hi animi. Que nosaltres ballem sardanes i no som gent avorrida. No. Teniu unes cares molt, molt simpàtiques. Ara que us heu deixat anar així una mica. I com a grup, o sigui, quan vau decidir? O sigui, no farà molt, perquè 17 i 21, mare meva, us coneixeu des de quan vosaltres? Sou amics des de petits? Sou del barri? És a dir, tots dos veiem sardanes des de petits, però el Pere estava en una altra colla i farà 3 o 4 anys, potser, va venir a ballar a la colla on estava jo, a la Maig, i a partir d'aquí ens hem fet amics, ens hem començat a conèixer, i després del confinament, farà un any, l'estiu passat. L'estiu del 2021, sí. Doncs, sempre com que toquem tots dos i cantem i tal, doncs vam tenir la idea de provar de fer una cançó, aviam què sortia. El que passa que fer una cançó així entre dos, com us ho manegueu? Perquè no és fàcil, no? Nosaltres fem el procés de composició amb guitarra i veu només, plegats, quan estem reunits. Però qui comença? La música és d'un i la lletra d'un altre, o tot ho feu a mitges? No, és tot entre els dos, simplement... Doncs comencem a pensar, per exemple, la cançó, comencem a pensar alguna temàtica. Quan tenim la temàtica,
les primeres frases quines poden ser. Llavors, quan tenim o la frase o comencem la música, quina melodia pot ser. Llavors, primer fem una mica de melodia, després li posem lletra, o primer una mica lletra i l'intentem posar melodia. Amb aquest Suposo que són procés... moltes hores de treball, no? Sí, perquè a més hi ha aquest procés en comú, però clar, no acabes mai la cançó amb un dia o un parell de dies que hem estat reunits nosaltres composant i tocant. Sempre hi ha el procés d'anar a casa, cadascú pensa per la seva compte, després posar-ho en comú, perquè clar, potser un ha pensat una cosa per un tros que ja se solapa amb alguna cosa que ha pensat l'altre. És tot un procés. Mentre esteu en aquest procés, ho aneu ensenyant a algú perquè opini o millor que no opinin i únicament que funcioni el vostre criteri? Bueno, jo crec que sempre està bé tenir aquest cercle de confiança i ensenyar-li les cançons, no? Sí. El teniu vosaltres, els dos? Sí. Sí, però, és a dir, perquè, clar, l'opinió és... Clar. Tant i tant. Però suposo en aquest procés com més de composició, com més el primer que es fa, diguem-ne, com és molt de composició, estem provant coses, frases, melodies i tal, jo almenys personalment no ho ensenyo tant, sinó més quan ho comencem a gravar i això, sí que és més el so com s'escolta, llavors aquí potser sí que tenir opinions més de gent ja va millor. Després també hi ha un altre tema, avui dia, els gustos musicals hi ha moltíssims, però sembla que si no fas reggaeton o una cosa similar, està ocupant molts àmbits, masses potser per alguns, no? Que no li agrada aquest tipus de música. Has de pensar, tinc aquesta lletra, tinc aquesta música, però quin so li vull donar, no? Quin aire, quin públic vull tenir. O feu allò que únicament, o sigui, pensant en vosaltres el que us agrada i si agrada als altres bé i si no, doncs mira, però seguiu només això, la vostra iniciativa, el vostre gust musical. Això que dius, sobretot, vull dir, nosaltres pensem com l'escoltem nosaltres la cançó, en el nostre cap, potser aquesta té un rotllo més... Mediterràniament. Correcte, sí. A mi de seguida em va sonar així, no? I vaig pensar, ostres, com a cançó d'estiu, ahir quan vaig veure el videoclip, i em va agradar molt i la lletra la vaig trobar molt xula, molt fresca i molt, no sé, d'aquestes cançons, després la tornarem a escoltar, a més se m'ha fet molt curta, i penso, ostres, això pot funcionar a poc que aquests nanos tinguin una mica d'ajuda. Aquest és l'estil per on voleu transitar o és una prova i a veure què passa? No, crec que aquest estil, hem tret ja 3 cançons i, les 3 poden tenir, depèn de com un mateix aire, així com d'estiu, alegres, que pot agradar a la gent jove, sobretot, i això, doncs, creiem que anar per aquí, a nosaltres ens agrada, i si a la gent li agrada, doncs molt millor, la veritat. Això que comentaves del reggaeton, que està prenent aquest protagonisme, a nivell de música en català, música catalana, també hi ha una línia a seguir d'artistes moderns que van amb aquest rotllo que intentem portar nosaltres, i jo crec que també, dintre de la música nacional, dintre de lo nostre, això sí que pren un paper d'importància i és important tenir en compte tots aquests grups, etc. 3 temes ja, els heu enregistrat una mica pel vostre compte. Us ajuda algú ara? Teniu algun estudi? Teniu algú que estigui interessat en dir, ostres, aquests nois sembla que estan fent una cosa xula, vaig a donar un cop de mà, o esteu absolutament sols com una illa, lluitant? És a dir, vam començar intentant-ho gravar perquè, diguem-ne que, és a dir, al principi de tot, clar, érem 2, vull dir, els 2 som estudiants, i és a dir, volíem fer-ho el més barat possible, amb pressupost 0, si pot ser, perquè realment tampoc tenim... Tirant d'amics i de coneguts i fa... Que és complicat, algun euro hem hagut de deixar, però... No, ja. No, però per sort, jo, a casa meva, al meu pare li agrada molt la música i té diversos instruments, amplificadors i coses així, i fins i tot un micro. Llavors, doncs, amb això d'aquí... Hollywood. És a dir... Hollywood no, és a dir... Home, en realitat... de no tenir res, a tenir fins i tot un micro, un amplificador i algun instrument... Doncs mira... És a dir, pot ser una mica cutre perquè és gravat a casa sense un estudi ni res, però és el que tenim i ja està. Llavors, amb un programa d'ordinador, llavors doncs graves un instrument, un altre, els que no tens a mà, doncs els has de mirar de fer electrònicament, com pots...
Pere, Ferran, vosaltres sabeu que hi ha molta gent que ha sortit avui dia, afortunadament tenim xarxes socials, tenim YouTube, la gent penja allà el que fa i, escolta, poden passar dues coses, o que no passi res o que sigui un bombàs, no? Com els hi ha passat a alguns artistes, que gràcies a les xarxes, doncs, ostres, va ser com un boca a boca, escolta això, que maco, que xulo, i al final, pues, alguna discogràfica que dient, cuidado, que aquests el que estan fent a mi m'agrada, ho trobo bo, tot i que és difícil, no? De vegades hi ha una mica de mite amb tot això de que, és que Pablo Alborán va sortir, sí, però havia currat molt, no és arribar a immoldre, no? Quines expectatives teniu? A part de penjar els temes a YouTube, heu tingut fins ara alguna resposta? Algú s'ha dit alguna cosa? Esteu movent anava a dir les cintes, els temes, heu enviat alguna discogràfica? Bueno, en tema discogràfiques encara no ens hi hem volgut posar, perquè creiem que encara estem en una fase del projecte que bueno, encara estem assentant les bases, però sí que ens movem cap al tema directes, música en directe, concerts. Bueno, ho diem aquí, encara no ho havíem anunciat, però el 26 de novembre estarem tocant a Barcelona, al barri de Sant Andreu, i per això també necessitem una banda, perquè nosaltres dos sols no podem tocar tots els instruments, i aleshores hem estat reunint aquesta banda, hem estat assajant, i bueno, tenim l'Arnau i el Roger, que són dos nois... O sigui, ja teniu la banda? Sí, gairebé. Encara ens falten algunes peces, però estem ja... Quants músics seria l'ideal per tocar cançons com les vostres? Quants instruments necessitaríeu? Doncs les nostres cançons tenen guitarra, baix... Teclat o no? Sí, algunes tenen teclat, algunes sí. Bateria sobretot. Sí. I també potser necessitaríem una trompeta, perquè, com heu escoltat, la introducció d'aquesta cançó és tot trompeta. Sí. I amb la trompeta encara hem de pensar què fem, perquè no tenim cap trompetista. Potser haurem de sintetitzar-la, el que sigui, però... Si no, trompetistes del món que tingueu estones lliures, ja aprofitem per fer un anunci. Amb apòstrof, apòstrof S, Cibes. Què us han dit del nom? Ha agradat o el troben raro, el troben original? Hi ha una mica de confusió, perquè si no saps l'origen del nom... Dius això que... És raro, sí. Però bueno, tampoc hem rebut crítiques negatives, és a dir, és neutral, diguéssim. A nosaltres ens agrada perquè és més personal que altres noms. Teníeu algun altre plan B, a part de Cibes? O ho vau tenir clar des de l'inici? No, vam tenir bastant clar. Quan se'ns va ocórrer el nom, vam pensar algunes tonteries primer, però... Qui no pensa tonteries, no? Exacte, però una cosa així personal com a identificatiu del que fem nosaltres, que realment venim de ballar sardanes, que és una cosa que poca gent fa, doncs és el més nostre que hem trobat. Escolta, què esteu estudiant? A part del tema de la música, suposo que les famílies ho diran, sí, no, això està molt bé, però busqueu-vos on guanyar per si de cas, no? Tenir allò, un altre plan. Tu que tens 21 anys, tu en què estàs ja? Bueno, estic a la universitat estudiant enginyeria de telecomunicacions. Mira. Bueno, molt el que el que es necessita i hi ha molta demanda i sembla que agrada molt la això, veritat no? És que sí. Té molta sortida, allò que diuen. Però després també hem de combinar tots els estudis amb gravar, amb reunir-nos, que a vegades doncs, costa una mica. Perquè si només et dediques a fer música, doncs és molt més fàcil. Sí, clar, però clar, te la jugues molt. Clar. I els pares m'imagino que... I per tu mateix, no? Està molt bé tenir una professió, escolta, tot suma. I tu, Ferran? Doncs jo l'any passat vaig acabar batxillerat, he fet la selectivitat i ara començaré un grau d'Economia a la Universitat de Barcelona. Bueno, està bé un enginyer i un economista. L'economia sempre va bé saber d'economia. És estirar els calés. Tal com està el món, tal com està el panorama i el que ens vindrà, saber d'economia sempre va bé, no? Sí, és bueno. T'agrada el tema? Sí, jo trobo que al final el món es mou per l'economia. Vulguis que no, està tot arreu. Sí, al final. I entendre-ho és un pas per començar a entendre el món. Fins ara heu fet algun directe, m'imagino, no? Doncs no, aquest que hem anunciat és el primer que anem a fer. Ni que sigui per la família i amics, no? Per aquells per los convencidos ja, no? Sí. Per exemple, amb els de sardanes, sí que alguna vegada, no m'ho de concert amb molts instruments, però sí que un toca la guitarra i un canta, o més així, és com més informal, però bueno, sí que ensenyar en directe sí. Però ara estem plantejant-ho perquè sigui una cosa seriosa, un directe, de l'extensió d'un directe, més enllà de les nostres cançons, també amb altres temes,
I, Ja. bueno, aviam què surt, crec. Amb quin grup o artista, no sé, us emmiralleu una mica? No per copiar, perquè això cadascú ha de tenir, però tots, quan comencem alguna feina, sempre hi ha pues, una mica de mirall de dir, ai, pues mira, a mi m'agrada aquest perfil, m'agrada aquest grup o aquest artista, no? Quins Sí. serien els vostres referents? Bueno, jo crec que un grup que ens agrada molt als dos i que mirem molt a l'hora de composar és un grup d'aquí al Maresme, els Tiets, de Tiets. Mataró, que bueno, són un fenomen ara a la música catalana i la veritat és que tenen un rotllo i un ritme que a nosaltres ens inspira. La veritat és que sí. L'estil de la seva música és més tirant a reggaeton, trap, aquests estils més així que has dit abans, Molta fusió, no? com més També. modern. Sí. Sí, la I- mosca t'estima, Sí. Ferran? No te la treus de sobre. La tenim a sobre del micro, va i ve, Està però intentant és el seu perseguir-la. lloc favorit. Déu-n'hi-do, a Bueno, veure si la fem i fora. el nostre estil no és aquest ben bé, però la seva, diguem-ne, actitud, manera com de fer-se veure, el ritme una mica de les cançons ens agrada molt, i no és el mateix estil exactament, però bueno, ens agrada tirar per aquí. I de grups així més coneguts, perquè clar, per als que no estan en la onda tan Sí. jove i tal, Tiets, potser dius, doncs no he escoltat res de Tiets, dels més, diguéssim, comercials. No Bueno, ho sé. per exemple, Sopa de Cabra. Mira, no sé Un per què clàssic. pensava en aquests, potser perquè vaig veure que actuaran d'aquí a molt poquet a Premià de Dalt, que els tenim aquí. Així, grups I el Gerard clàssics. Quintana, i sí, tant. sí, una mica per aquí, no? Sí. Rock català i tot Sí, això. entre rock català i música potser més moderna, com ara els Buos, no sé, que són bastant coneguts, sí, sí. Doctor Prats, per exemple. També. Bueno, com un mix de tots. La línia aquesta que et deia de música, que també té un protagonisme importantíssim al país, que és la que aspirem nosaltres a seguir. Ara la mosca s'estima el Pere. Va d'una a l'altra, tot això és un no parar. Imatge perquè, bueno, avui dia sembla que tot val, no? Hi ha qui intenta mantenir pues, una imatge més o menys unificada de grup. Vosaltres com us voleu presentar aquest 26 de novembre al barri de Sant Andreu, la vostra primera actuació així en públic? I aquesta és la primera entrevista, no l'oblideu, quan triomfeu. Recordeu-vos que Premià Mèdia us va acollir en aquest programa. I tant. Que això diuen que després no s'oblida, no? On van fer la primera entrevista, no? Sí, Quina imatge voleu donar? Que cadascú baixi a la seva. Cadascú que es faci el grup com se'l vulgui fer, És perquè al molt final fàcil. cadascú escull la música, això. Però Samarretes nosaltres així ho enfocarem casuals. de manera festiva, és a dir, intentarem que el concert sigui una festa, Ja. i si algú vol merch, intentarem treure merch en un futur. Ara mateix és Merchandising. complicat, sí. Home, És complicat ara mateix, perquè ja econòmicament... piqueu fortet, Sí, bueno, però allò que dius, a demanda, qui Home, vulgui, sí. A una demanda, samarreta, sí. Samarretes, què més podríeu fer? Clar. De merchandising. xapes, típic, Mira, també. molt barat i molt Sí, fàcil. algun pin o alguna dessuadora, no sé. Sí. Bueno, no està mal. Bueno. I algun logo ja heu pensat? Perquè, clar, el nom ja el teniu, la música, l'estil també, algun logo? Sí. No serà una sardana, per No, molt no. que sigui Cibes. Aviam, logo de moment tenim un logo que és simplement el nostre nom escrit amb unes lletres ben editades, que està penjat a Instagram, i de moment no hem pensat encara en un futur logo, però bueno, és una cosa que sempre podem mirar. Com es titulen? La que hem escoltat abans i escoltarem ara, Si estic amb tu. Les altres, quins noms tenen? La segona que vam treure Sí. és Ex i Èxits, que, bueno, Ex i èxits. Ex i Èxits, sí, és Les aquest ex el nom. són les ex. Sí. Vale, el que ens Les ex. imaginem tots. Correcte. Per cert, aquí a l'estudi tenim una que està fent la part gràfica, que no és sexe, que és oficial, és titular encara. És Bueno, titular. encara i espero que duri molt. I tant. Sí, La vostra primera fan, m'imagino, no? Home, espero que sí. suposo que sí. Pere, t'has posat molt vermell. Bueno. Pues nois, només dir-vos que un plaer, que m'ha agradat molt, per això de seguida us vaig trucar, i agraeixo molt a Maite Alemany, que ha sigut la vostra
Ada Fadrina, no? Que va dir, no, els has d'escoltar, és que són uns cracs, sonen molt bé, són molt macos, fan sardanes. Jo dic, però a veure, fan sardanes o... No. ja veuràs Som tu una mica un escoltar. mix de tot. Sí. Doncs, nois, moltíssimes gràcies, molta sort. I en quin lloc actuareu a Sant Andreu? Al carrer Coroleu. Carrer Colorado. A un centre... al centre Societat... Associació Cultural La Lira. Això. Societat Cultural? La Lira. La Lira, sí. Mira, em sona. Sí, em sembla És que un centre Han guanyat la Creu de Sant Jordi fa res, Val, el seu 150 aniversari. Val. Sí, és que jo he passat per allà i ara que ho dius, ostres, jo vaig passar i ho vaig veure. Molt bé, doncs si els voleu anar a veure com són i escoltar-vos, a part d'escoltar ara el Si estic amb tu, Cibes amb el Pere Hernández i el Ferran Soler, els podeu veure i escoltar el 26 de novembre al Centre Social La Lira de Sant Andreu. Gràcies i molta sort, nois, que vagi molt bé. Moltes gràcies.